I li va dir si podia vindre uns dies a casa seva. Li va dir que sí i va anar a casa seva, però que es tindria que esperar uns quants dies. El dia següent, el ratolí de camp i el ratolí de ciutat es van rebre molt contents i van anar a ensenyar-li el seu camp, on cultivava ell mateix fruites, verdures, pebrots, de tot. I cultivava ell mateix. I un altre dia també va ensenyar la seva barqueta. Van pescar un munt de peixos. Una festa i van deixar el gos de vigilar. Aquella nit, Peter Pan va entrar a l'habitació i el gos va lladrar i va aixafar a sobre el Peter Pan. Peter Pan es va espantar i es va amagar. Es va despertar la Wendy i li va dir: no t'amoïnis, jo te la cosiré. Li va cosir i Peter Pan li va dir: voldries vindre al país de nunca jamás a fer de mare? Es van despertar els tres germans i van dir: sí, sí, sí. I la campanilla els va tirar als tres germans una pisqueta de pols de fada i heu de fer un pensament alegre. I així van començar a volar i a volar i a volar fins que van arribar al país de nunca jamás. Allí Peter Pan els va dir a la campanilla i a la Wendy: vosaltres. Un dia la mare li va dir al seu fill: tens que anar a vendre la vaca, perquè la vaca era tan vella que ja no feia res. El nen va agafar la vaca i se'n va anar cap al poble. Caminant, es va trobar amb un cavaller i el cavaller li diu al nen: que et puc comprar la vaca? I el nen li diu: sí, però quants diners em donaries? El cavaller pensatiu li diu: te canviaria la vaca per unes mongetes màgiques. El nen, curiós, li diu: vale. I s'intercanvien. El cavaller, quan ja s'estava... Ell el lleó es va despertar i li va dir al ratolí: qui m'ha despertat? I diu el ratolí: jo, perdó. I diu el lleó: ara em menjaré per haver-me despertat. El ratolí diu: no, perdó. I diu: no em mengis, que algun dia em necessitaràs. I diu: jo a ti em necessitate. I comença a riure el lleó i diu: marxa abans de que m'ho pensi. I el ratolí va marxar corrent. El lleó anava pel bosc i li van atrapar. I va dir el lleó: socors, i va vindre el ratolí. Cállate. Espera, resta. Aquella nit la fada màgica li va donar vida al ninot. Quan Geppetto es va despertar, va veure que parlava, caminava i reia.
llavors el Simbad anava amb un vaixell i portava un carregament d'armes. I llavors una forta tempesta va arrossegar fins a una illa i des d'una illa i el Simbad van baixar a explorar. I després cadascú va passar el migdia i llavors el Simbad va jeure a un costat de la illa i llavors, quan va veure els seus amics que no tornaven, van pensar que s'havien mort. Després, un missó anar d'excursió al col·le i el va casar un home. Després el pare l'estava buscant i se va aconseguir a un peix que era amb molta poca memòria. Després els dos se van encontrar amb un tiburó, amb unes meduses venenosas que la van traspasar. El seu davantal de colors vius i unes sabates vermelles molt boniques. Em deia que tindria un dia que la vendria i se compraria una granja plena d'animals. En aquella llet tan fresca i cremosa, va dir que es compraria unes gallines, un collar de gallines. Un dia la llet vendre molt diners guanyaria quan s'ossellava i a les diners que obtindria se compraria gallines. I després que quan les gallines... Després va dir a les seues filletes, me'n vaig al mercat a comprar. I va dir, no obriu a ningú perquè he voltat un llop per el bosc. I va dir la més petita, mare, que nosaltres no tenim d'obrir la porta a ningú. I després el llop estava criant un arbre i després va trucar. Ja he tornat, soc la vostra mare. I després no se va creure la seva filleta i va dir que la nostra mare té la veu molt fina, més que ningú. I després va comer 12 dotzenes d'ous i
ja els va tenir i estava molt contenta, menys un que era diferent i no volia que s'apropessin i els dient amiguetes. Ell volia jugar amb els seus germans, però no volien i la seva mare li deia que no s'apropessin. I va anar a casa i es va escapar perquè ningú l'estimava. I es va dormir al costat d'un riu. I va veure uns altres ànecs i va dir si podien amb ells. I els va dir que sí. I els seus dos amics els va matar el caçador. I es va anar darrere a l'àvia. Sí. I van fer les caletes i ja van acabar. I llavors li va dir: porta-los a la iaia, per el camí dret. Vale. I ten cuidado amb el llop. I llavors van anar caminant per el camí dret i se van encontrar amb un llop. Hola, nana. ¿A on vas? A casa de la meva àvia. I per què està dalt de la muntanya. Hi havia una vegada un caçador que anava passejant per el bosc. Es va trobar una gallina a un arbre amb 2 ous d'or i la volia agafar. La gallina tenia por i com tenia por s'escapava i la va agafar i se la va portar a casa. Quan va arribar a casa de la gallina a casa, la seva noia va dir que serien rics. I després volia matar la gallina. La gallina no va pondre més ous d'or. En una casa que us van dir: fem una casa, i diu el germà petit: vale. I el més petit va dir: jo faré una de palla. El mitjà va fer una de fusta. I el gran va fer la de fusta. La de totxo. La de totxo és vale. Pues les nits van passar i quan no se van enterar va vindre un llop per la nit i al migdia va dir: va anar a la caseta del petit i va dir: bufaré.